tres i vam pensar, sobretot ells, d'aquesta ronda de xerrades, d'assemblees, de debat, per explicar una mica què és el Consell Comarcal, com funciona, quina és la seva experiència aquest primer any. És una institució que també tenim l'Ajuntament, no? La més propera, en canvi, hi ha el Consell Comarcal. Allò ja ve la Diputació, que també hi ha el Cavi aquí, que és tècnic de la Diputació, i també assessora els diferents clubs, tant a nivell local com a nivell comarcal. També sabeu que aquesta última legislatura, les municipals, com ha dit, un creixement bastant important, i el PIR és la primera vegada representació a la Diputació amb un diputat comarcal, i el Consell Comarcal en el cas de Baix Camp. En tota la Catalunya són 400 i pico regidors que hi ha, i abans tenen 180 i pico, i la legislatura va fer un creixement, el Parlament no sabeu, de fet, va passar de 3 a 10, i llavors això ens va creure oportú això d'anar a explicar una miqueta què és això del Consell Comarcal, que és una institució que ja dic és la següent més propera que tenim els ciutadans, però moltes vegades molt opaca, no? No sabem què hi passa ni què es fa amb el Consell Comarcal ni com funciona, ni quines competències té, ni quines iniciatives polítiques existeixen allà dins, ni com funciona. No? Moltes vegades sí que veiem que també tenen el rent, no? Que diuen alguna notícia del Consell Comarcal, però poca cosa més. I la idea és aquesta, no? Que ells exposen una mica aquesta experiència del seu primer any allà, com funciona, quines són les iniciatives polítiques que ens hem estat treballant i continuem treballant, i obrim un cop de debat, de dubtes, en el moment del que seria com pensem que el Consell Comarcal es pot contribuir a ajudar al desenvolupament del municipi o a millor de les prestacions que puguin oferir, o dubtes que tinguem, no? Per poder també doncs, el millor dir una línia de treball des d'aquí del municipi, de coses que veiem que doncs, podríem fer, ja no només a nivell estrictament comarcal, sinó en relació també a altres municipis veïns, no? I un front, sobretot, que som els que tenim més a prop. Nosaltres tenim aquesta idiosincràsia, no? Que som comarca del Baix Camp, però estem allà en un extrem, no? I de fet som partit judicial de tot el centre, que no és així, no? Però doncs, que són tràmits de propietat, judicials, estem assignats al jutjat i a registrar la propietat de tot el centre, i som bisbat de Tortosa, no? Doncs, sí que som Baix Camp, però tenim una mica de quota que després part de la nostra idiosincràsia. Però bueno, doncs, quan s'ha fet la divisió comarcal a principis del segle passat, no? Doncs, aquí a l'enquesta que es va passar, el Pau Vila, no? Doncs, el Pau Vila, que se va contestar que anàvem al mercat a Reus, i aquesta va ser una de les qüestions que va fer que van dir doncs, acabéssim basculant cap al Baix Camp, no? Quan històricament doncs, sempre havíem estat vinculats molt, sobretot al terreny d'Ibiza, no? Quan vam ser estat en 1918. I bueno, dins d'aquesta idiosincràsia nostra i juguem que no, doncs, estem des de la comarca del Baix Camp, que és aquest àmbit del Ministeri de l'Espai que tenim, doncs veure què podem fer o què no sembla que podríem fer com a municipi o com a poble, en aquest cas, en relació al Consell Comarcal. I sense més, no? Us dono la paraula. Bona tarda. Soc la Marta, com ja ha dit el Sergi. Soc regidora a l'Ajuntament de Reus. L'Ajuntament de Reus ha passat una regidora a 6 regidores. Els municipals també, la CUP va tenir un creixement molt gran i com a conseqüència de tots els municipals, doncs ara al Baix Camp, al Consell Comarcal del Baix Camp, doncs tenim 3 conselleres. I bé, la trajectòria que portem, no, era d'aquest any, és bàsicament que la feina que les tres conselleres ara estem fent al Baix Camp és el que potser amb les municipals anteriors no és el que potser les CUPs feien als ajuntaments, no? Que bàsicament, com que és una institució amb el Consell Comarcal molt desconeguda, bàsicament nosaltres l'objectiu que hem vist fins ara és una mica el que nosaltres en diem doncs, aixecar catifes una mica, no? De treure la pols a una institució que és molt i molt i molt desconeguda. Amb això es volem dir que, per exemple, un exemple molt clar, és que, per exemple, el Consell Comarcal del Baix Camp, quan en els ajuntaments hi ha diferents forces polítiques que una està al govern i l'altra a l'oposició, doncs el Consell Comarcal, totes les forces, menys en aquest cas ens trobem Ciutadans i la CUP,
doncs aquelles forces polítiques, PSC, PP, Convergència, Esquerra, en el cas de Reus, una candidatura local per a Reus, doncs que en els ajuntaments que poden formar oposició, allà tothom i totes les persones i totes les forces polítiques, malgrat que en els seus ajuntaments estiguin govern i oposició, tots formen part del mateix govern. Amb tot això us podeu pensar, doncs, que clar, és molt difícil poder treure clar de quina funció pot tenir el Consell Comarcal, perquè també s'hem de tenir en compte que, per exemple, el Consell Comarcal, que seria un òrgan que si el coneixéssim bé i coneixéssim bé l'organització i les seves competències, és un òrgan que juga i està com una mica coix amb la Diputació. No? Podríem dir que la Diputació seria aquell òrgan amb una competència econòmica molt alta, té molts diners, i el Consell Comarcal, diríem que les comarques, els ajuntaments, sobretot els pobles més petits, té molta competència, però amb pocs recursos econòmics. Tot això li heu d'afegir, doncs, el fet aquest que és com, diríem, una menjadora d'alcaldes, bàsicament és el que diem. Hi ha un consell d'alcaldes que és això, que entre ells s'ho fan tot, bàsicament. Llavors nosaltres hem arribat en aquesta institució i bàsicament és conèixer la institució, treure la pols en aquesta institució i una mica donar-los una mica de feina que fins ara no havíem fet. Una feina molt valuosa. També de la CUP de Reus i també formarà part del Consell Comarcal. I amb això que estava dient és el fet que ens trobem una mica amb les mans creuades, perquè clar, estem en una oposició en aquests moments en minoria, però la nostra feina realment està sent de fer moltes propostes. Penseu que, per exemple, una proposta molt bàsica, però creiem que era de rebut portar-la al ple del Consell Comarcal, és que, no sé vosaltres, però en un principi era un organisme totalment hermètic, en el sentit, doncs, que, per exemple, ningú, ja que als ajuntaments ja hi va poca gent de presència al ple, no?, de les persones, el Consell Comarcal encara era un organisme molt més opac, en el sentit que mai hi ha hagut cap presència de cap persona que s'hagi interessat per la vida del Consell Comarcal. Nosaltres creiem que s'ha de difondre aquesta feina, s'ha de difondre el que es fa, i una moció molt bàsica que la CUP va presentar i que al final el govern, amb aquest exercici que ara està tan de moda, aquest exercici de transparència, de ser tan transparents, suposo que els van posar una mica d'evidència i van votar una moció que nosaltres vam presentar, és que, per exemple, els plens del Consell Comarcal, perquè les persones d'aquests ajuntaments més petits que tenen en el Consell Comarcal unes competències, poguessin seguir els plens del Consell Comarcal de manera directa o per gravació o penjats en una web. Va ser una moció que es va aprovar i a partir d'ara, l'altre ple, l'últim ple, ja va estar transmès. És a dir, que és una manera de difondre aquesta activitat que fem al Consell Comarcal. Som l'única opció que presentem mocions ple rere ple, Ciutadans també, perquè estan en oposició, però vull dir que és en la nostra arribada, realment, un llenguatge així molt bàsic, podríem dir, doncs, que hem arribat i comencem a donar feina al Consell Comarcal, quan abans, bé, no sé si teníeu coneixement, era un organisme molt pla i molt, vull dir, no, sense cap mena d'activitat del que ha de ser el Consell Comarcal, que en principi ha de ser un organisme que vol tenir una sèrie de serveis de la comarca. Després, amb això, aquesta aixecar catifes, el fet de començar a denunciar què s'hi cou en el Consell Comarcal, clar, tret d'això, les conselleres, no?, de la CUP, creiem que això és una oportunitat per nosaltres també, doncs, per apropar-nos a aquells pobles de manera més directa i que també pugueu conèixer, doncs,
el que s'hi cop, no? Potser el Pere explicarà una mica el pla, no? Aquest pla, però jo us podria dir que, per exemple, és important tenir coneixement del Consell Comarcal quan, per exemple, des del Consell Comarcal, això que en ajuntaments més grans és de competència municipal, doncs, per exemple, el transport escolar, els menjadors escolars, segons en quins pobles, tot això es gestiona del Consell Comarcal. Per tant, tenir consciència del que es fa en diferents àmbits és bo per prendre partit i ser una mica crític de com s'ha gestionat fins ara aquest organisme. Un simple fet, per exemple, és que us poso exemples per fer-ho molt més clar, no? El com funciona. A nivell de menjadors, de la competència dels menjadors escolars, per qüestions de tempos, val? Amb una comissió informativa, es va dir, doncs, que el poder del procés de contractació d'una empresa que ofereix menjador escolar en una escola és del ple. Clar, fins ara el ple era tot el govern, us podeu imaginar. Clar, el ple s'ha convertit en que hi ha un govern i una oposició. Per qüestions de temps, hi havia d'haver una contractació per començar el servei al setembre, com tots els serveis de les escoles comencen al setembre, i amb una comissió informativa hi va haver la proposta, doncs, que la competència de contractació o de posar a la taula aquest procés de contractació d'una empresa de menjador passés, en lloc del ple, per alleugerar els tràmits, passés pel ple, del ple, amb una junta de govern. Clar, en temps anterior hauria estat molt més fàcil perquè ningú s'hagués oposat en aquesta delegació de competències, en aquesta delegació de poder, no? Perquè, clar, realment el ple i la junta de govern eren exactament el mateix. Clar, nosaltres, la CUP, en aquest cas, ens hi vam oposar en el sentit de que hem forçat, que no ens ha sortit bé, perquè òbviament una oposició de minoria, però ha forçat el fet, doncs, de posar damunt la taula en el ple de com juguen les cartes aquesta gent. I a part d'això, doncs bé, és fer una mica d'explicar-vos com funciona. Hi ha les comissions informatives en diferents àmbits. Serveis socials també és un punt molt important al Consell Comarcal. Serveis socials des de les ajudes d'urgència, ajudes amb habitatge, després hi ha comissions de territori. Vull dir, és una mica, doncs, com veure que el servei que pot oferir el Consell Comarcal als ajuntaments, doncs, sigui de més força i de més transparència. Jo ja us faig una pregunta, no sé si sabíeu com funcionava el Consell Comarcal, no sé si en teníeu consciència, si us heu sentit molt a prop, si us heu sentit lluny. Perquè és un organisme, doncs, és això, no? Que evidencia que és un organisme que ens queda molt. I ara, no sé, el Pere, diu una miqueta això que estem fent. Bueno, amb la línia aquesta, sabeu que els consells comarcals no és elecció directa, sinó que és a partir de les eleccions municipals, que potser no ho hem dit, i per tant d'aquí ve que els propis partits, fins ara, des d'aquí els consells comarcals, fins aquesta legislatura, i tots els que anaven allà, des del PP fins a Esquerra, estaven tots al mateix govern, i llavors a proposta dels partits, no? Doncs deien, hi ha l'alcalde de l'Argentera, hi ha l'alcalde d'aquí, el de la Ferro, el de Nostre Plantus, hi ha una consellera comarcal que és de l'Hospitalet, del PP, hi ha dos consellers comarcals, un és de Cambrils i l'altre és de l'Hospitalet de l'Infant, la Sílvia Pujol, que a més està la presidenta de la Comissió de Territori. Però clar, entre els partits, doncs, diuen, doncs, aquells ajuntaments on l'alcalde no pot tenir atribucions, no pot tenir, doncs, lamentablement sí que arriba a ser una miqueta la menjadora, no? Nosaltres, com a CUP, la feina està a nivell municipal, hem entrat al Consell Comarcal i per tant hem d'assumir certes obligacions, sobretot aquest primer any de veure què s'hi cou, què s'hi fa tot això. Hi ha serveis que són bàsics i elementals que en municipis petits. Quan parlem del Baix Camp, hi ha dos municipis que destaquen, que són grans, que són Reus i Cambrils, que aquests sí que tenen serveis socials propis, el servei de la brossa és seu, i tota la resta, per exemple, la recollida de la brossa o la gestió de l'aigua,
de les vacunadores, o el tema dels serveis socials, o el tema de tot el tema de menjadors, beques, transport escolar. Recauen al Consell Comarcal perquè els ajuntaments no tenen això. També estan infra... no tenen calés i per tant el que fan sempre és demanar que, per exemple, serveis socials, ensenyament, és de la Generalitat que passa al Consell Comarcal i el Consell Comarcal qui ho gestiona, o d'altres, com per exemple el tema de més de territori, com arreglar camins, no? Ve de la Diputació i, la, i el Consell Comarcal fa de tràmit per repartir. El tema és que hi ha aquest pas entremig, no? En aquest cas de la Diputació o en aquest cas de la Generalitat. Som tres consellers, hi ha tres grans comissions, una que és el servei de les persones, que bàsicament el que porta és això de serveis socials, que és el gran prestigi, doncs, aquí tindreu doncs, una treballadora social i una educadora social que vindrà a certes hores, no? Que també gestiona els serveis de biblioteca o de centres oberts en els municipis que ells ho demanin, el tema de la vostra habitatge, tot el tema d'ensenyament de les beques i tot això. Hi ha l'altre que és de serveis interns, que és més doncs, d'Hisenda i de contractacions de personal, i després hi ha l'altre que és la Comissió de Territori, que és, doncs, porta més el tema, doncs, un dels grans prestigis, penseu que de totes les 40 i escaig comarques que hi ha, és el quart o el cinquè amb major pressupost, i això respon és perquè tenim dos, una gran empresa pública que es diu Secomsa, que és Serveis Comarcals Mediambientals, que és la que gestiona la brossa, això és competència dels ajuntaments, que molts ajuntaments abans ho feien amb el típic tractor i amb el camionet de la brigada, això ho han delegat al Consell Comarcal, s'ha fet una empresa pública i per tant és un servei mancomunat. Amb, molts, amb altres ajuntaments simplement està externalitzat, amb aquestes grans empreses, Fomento, Acciona, el que sigui, no? Per exemple seria Reus. I l'altre gran, que no és pública 100%, sinó que és el 50%, que és això que es diu Comaigua, que era Secomsa Aigua, que és ACBAR, Aigües de Barcelona, i el Consell Comarcal, que és la que porta tot el cicle integral de l'aigua, de depuradores, clavegram, aigua potable, etc. Això el que fa que el Consell Comarcal de Baix Camp tingui un alt pressupost. No? Amb altres consells comarcals, el de la Rosa és directament una externalització i ho fan empresa. Aquestes dues passen per la comissió que seria el territori. Hi ha una quarta comissió, que és la que potser més hem estat treballant durant aquest any, que s'hi hem ficat, que és el Pla d'Actuació Comarcal. La llei recull que tots els consells comarcals han de tenir un Pla d'Actuació Comarcal, que això ve a dir quin és l'objectiu, quina és la línia estratègica del que volem com a comarca, sigui de serveis o de catàleg, de, el que poden oferir els ajuntaments i els ciutadans. Nosaltres tenim un Pla d'Actuació Comarcal del 2007, que va caducar el 2011, que el 2011 el van prorrogar fins al 2015, i que per tant, els ajuntaments que hi van entrar van dir que bueno, com que no sabien què passaria amb les comarques i que, bueno, que estava obsolet i que ni se l'havien mirat ni d'això. Durant aquest any hem estat bastant a fons amb el tema del Pla d'Actuació Comarcal, ara hi estem treballant, la idea és aprovar a l'octubre-novembre d'aquest mateix any, i aquí és on nosaltres hem fet més petita feina de petites coses, no? Per ficar un exemple de servir a les persones. La gestió dels menjadors escolars, hi ha dues tipologies. Hi ha aquells ajuntaments que diuen ho per gestiono jo i tinc cuineres o tinc una cuina al menjador i contracto els monitors o ho fan directament les AMPAs, o aquells que els ajuntaments no volen i ho donen al Consell Comarcal. Què fa el Consell Comarcal? Fa un concurs i que s'hi presenten empreses. Una gestió, un càtering Antònio, no sé quantos... I per exemple, aquest amb tema d'ensenyament, no? Nosaltres què proposem? De dir, vale, doncs, aquells que són municipals, que entenem que és una riquesa, llocs de treball i és una economia en el fons del poble, el que veiem és que aquells que ho deleguen al Consell Comarcal s'hauria de fer una gestió pública. Per tant, fent que les cuines o que el monitoratge de, dels menjadors o que de les escoles, que hi hagi un taxista privat, doncs que el Consell Comarcal pugui incidir a través del propi personal del Consell a fer el servei, no? És com la treballadora social que ve aquí del Consell Comarcal és del Consell Comarcal. Podríem dir, no, doncs els serveis socials els donem a la xarxa d'Alta Tecla o a Sagesa i ve un privat i el dona. Doncs entenem que és un servei directe al ciutadà i creiem que es pot aprofundir molt més en una gestió pública, no? L'exemple de les brosses, Secomsa,
és 100% pública. Fins ara teníem una altra empresa que es deia Segonsa Gestió, que gestionava, no sé si ho sabeu, la Boteria, un gran complex del Consorci de Gestió de Residus, i a la planta de Botarell de compostatge, que és la que gestiona Segonsa, i Segonsa Gestió gestiona una planta mecànico-biològica, que és el rebuig, trien tot el que es pot per tenir menys brossa que portar incineradora o abocador. Llavors, aquesta Segonsa Gestió era com la de l'aigua, que era el 50% pública del Consell Comarcal i 50% d'Acciona. Aquests d'aquí, s'ha demostrat, no? En 10 anys, el que, aquests van pel pastís de l'obra, foten l'obra, i després, durant els 10 anys de funcionament, han fet que anés fatal, que els números fossin negatius, i han dit, ens falta brossa, no funciona perquè falta brossa, hi ha hagut 5 anys de pèrdues, i ara, finalment, el Consell Comarcal ha tingut que comprar la part privada, aquests han fet l'obra, a més han cobrat una part, i ara l'hem recuperat un altre cop com a gestió pública. Vale? Pues, amb el tema de l'aigua, l'exemple és el mateix. Aigües de Barcelona està gestionant pues, totes aquestes infraestructures. És una matriu privada, que per tant el que busca és benefici. No? Pensem que l'empresa pública té tot el benefici que reverteix, la mateix amb inversions per la pròpia ciutadania. I per tant hi ha molt de recorregut en el camp de ser. No? Ens trobem que això que dèiem de sempre hi havia hagut un govern, com que ara hi ha oposició, el secretari no sabíem ni com se presentaven mocions, ara comença a haver mocions. Nosaltres no estem als consells d'administració de les empreses públiques. No? Consells d'administració, perquè us feu una idea, hi ha gent que no és ni consellera comarcal. L'alcalde Mas Pujols, per exemple, és el president de Segonsa Gestió, que no està ni com a conseller comarcal. Però bueno, com que és un que li tocava per pot d'Unió de tota la vida, i d'Unió n'hi havia pocs, doncs li donen aquest que... És un sou bastant astronòmic, que no tindria mai d'alcalde en un poblet de 500 habitants, i doncs està allí, que l'home, en bona manera, doncs sap de les brosses el que jo sé de cirurgia. Però bueno, l'han ficat allí, ell així doncs té targetetes i té un bon despatxet i d'aquestes coses. Clar, doncs portava 5 anys de pèrdues, i com que el gerent era de l'empresa privada, doncs aquests números anaven ficant aquí fins que s'ha fet una auditoria, han sortit els números al damunt de la taula i bueno, doncs, finalment el Consell Comarcal, per no anar més a quiebre i per recuperar la inversió i per donar un servei, perquè el tema de la brossa és un tema de costos, s'ha tingut que fer això, un pla de sanejament a 10 anys vista per recuperar i que torni a haver una gestió pública. No? I això és una de les coses que el pla d'acció comarcal, no? És de les coses que volem ficar. Per exemple, en tema de territori, les coses que hem parlat doncs amb gent o amb iniciatives que tenim, no? Ara parlàvem amb el Sergi, d'aquí. Aquí ens trobem que tenim molt de territori, molt de bosc, molt de camins. No? Fins ara el pla de camins són 90.000 euros que dona la Diputació. Ells havien pactat així des de l'any 96, que com que donen 90.000 euros i hi ha 28 municipis a repartir, tocava molt poc, doncs llavors feien cada any 14 i l'any següent 14 més. I donaven els mateixos calés a Reus o a Cambrils que a l'Arbolí. Clar, nosaltres el que hem dit és que hi ha d'haver un criteri per inclinació, per nombre d'habitants, per pistes forestals. Ah, 6.000 euros a Reus, a part que és la xocolata del lloro i a part tenen molts calés, doncs clar, a l'Arbolí amb 6.000 euros fan un trenet de no res i a més si és inclinat, clar, ficar uns criteris que tinguin més a veure amb la pendent, amb el relleu, amb el número d'habitants, amb el gruix del pressupost que té el municipi, que sigui més equitatiu. Allí hi ha hagut un pacte d'aquests de cavallers, no? De, bueno, va, perquè ningú es queixi, com que aquí n'hi ha un alcalde del PP, n'hi ha un de Convergència, donava el repartiment, nosaltres creiem que no era ètic, doncs, bueno, des dels propis tècnics del Consell, quan ho han proposat, ho han vist bé, i a les reunions aquestes, que en el fons hi ha representants polítics, però també hi ha els tècnics, han dit que sí que es pot mirar de fer una cosa més equitativa i que, bueno, que potser 6.000 euros pel que li reporta per un camí a Cambrils o a Reus el poden assumir perquè el tiren en confeti en una inauguració, i en canvi en un ajuntament com la Febró o com Capafonts pues, li permet fer de 6.000 a 12.000, incrementa moltíssim el tema d'això. No? En aquest mateix sentit, dues iniciatives que hem estat treballant i que també ficarem, no? És el tema de banc de terres, les terres s'estan abandonant, veus els molins i les cooperatives que cada cop ja porten menys oli, volem viure d'això,
i s'estan abandonant les terres. Pues hi ha iniciatives de gent que busca terres i a l'hora de fer-ho, que a part és cuidar el territori, no tenir llet polvorida que hi foten un misto i ens crema tot, no? Pues incentivar que un ajuntament petit segurament no ho podrà fer, pues amb els tècnics del Consell Comarcal i a nivell jurídic, la seguretat jurídica que li puguis donar al propietari i els contractes d'arrendament que puguis fer amb tot això, és una iniciativa de dir, com a, és una actuació que més enllà d'un poble, que hi hagi el banc de terres a la Selva, que hi hagi el banc de terres aquí a Vandellòs, que no va acabar de tirar, de dir, donar-li un impuls a nivell comarcal perquè es pugui desenvolupar. No? Amb la mateixa idea de territori s'està treballant amb el banc de terres i amb un altre d'aprofitament forestal. Lligàvem amb això que ara aquí sortit la iniciativa aquesta de la cooperativa Les Atxes, de dir, doncs, bueno, segurament per recuperar terres, en molts, el que hi ha és una quantitat d'ingènua de biomassa, de tronc i d'estella, que es pot reaprofitar com a matèria primera, doncs de dir, comencem a fer això, que les pròpies calderes i el propi combustible dels camions de la brossa o de les plantes de gestió de residus que té el propi Consell Comarcal, no? O les instal·lacions de calefacció, d'equipaments públics, es pugui revertir molt d'això. L'exemple d'aquest, no? És la finca de Castillejos. A Castillejos és tot el Baix Camp, hi ha prades, l'Arbolí, tenen allí una finca que és pública, que no saben què donar-li, doncs, bueno, seria un punt com per començar a fer, que ara això generaria ocupació, generaria dinamisme econòmic a la comarca i un aprofitament per endreçar una miqueta com tenim el terme. No? Això són idees que anem ficant, que ells quan nosaltres vam plantejar el pla d'actuació comarcal ells van dir que, bueno, que això era massa feina, que potser el que hauríem de fer era tornar a prorrogar. Nosaltres vam estar batallant amb això. Ara s'està fent això, propostes d'aquestes. I més que això, nosaltres explicar el que fem, no? Ens vam plantejar després d'un any de fer-ho, d'estar allí, de demanar instàncies i de com funciona això i de com funciona allò i que hi ha coses que encara són bastant opaques, no? Un altre exemple, el Consell Esportiu del Baix Camp. No? Això és una cosa que es va fer amb tots els consells comarcals. El Consell Esportiu porta el tema de monitoratge, casals d'estiu, salvament i socorrisme de piscines. Doncs, bueno, ara ens trobem que el Consell Esportiu del Baix Camp està licitant, això que dèiem, de portar serveis de menjador al Tarragonès o portar piscines al Tarragonès. No? I en canvi aquí s'estan entrant empreses, lícitament, perquè es fa un concurs, empreses de salvament i socorrisme, doncs, bueno, d'iniciativa privada. Nosaltres creiem que si hi ha un organisme que a més rep calés, perquè rep calés del Consell Comarcal, no? I a més el president del Consell Esportiu és un membre del Consell Comarcal i té una delegació d'un pressupost bastant alt, nosaltres creiem que aquí tampoc no hi participem i ho tenim, doncs hi ha unes certes irregularitats que el que estem és doncs, demanant informació d'on van aquests calés, en què es gasten i en què s'està fent, no? Que tenen uns beneficis astronòmics que després es reparteix amb consells d'administració, amb gerents i amb aquestes coses. I nosaltres sí que anem fent aquesta petita feineta de formigueta allà on podem. Jo al meu poble me l'apel·len perquè res, vam fer el tributat i n'hem entrat tres. La primera vegada que ens presentem vam entrar dos regidors de la CUP i el poble ja en teníem prou feina, els darrers també tenen prou feina, però bueno, a més tenim el Consell Comarcal, que ens motiva perquè quan vas allí, realment quan veus tota aquella gent, el primer que et diuen és, jo porto 30 anys aquí, jo vaig comprar l'edifici, i clar, dius, bueno, potser que et jubilis. No l'he dit que estarem 4 anys i nosaltres plegarem, però el tema és intentar fer coses. I vam pensar que una bona idea era doncs, anar als pobles i explicar el que s'hi fa i potser també, més que explicar el que s'hi fa, és rebre inputs amb coses que dius, mira, és que això no funciona o... No? Hem anat amb diferents pobles que tenen les comptes de... Hi ha una borsa comarcal d'habitatge. No? Això del banc de terres, doncs, per exemple, si es fa, doncs, si l'alcalde no li interessa perquè és un terratinent, doncs, la iniciativa estarà al Consell Comarcal, però el poble potser no arribarà mai. No? Hi ha una borsa d'habitatge, doncs, per exemple, al meu poble hi ha tres immobiliàries i, per tant, l'habitatge social i aquesta borsa comarcal d'habitatge no ha arribat mai doncs perquè quan arriba doncs, l'alcalde no li interessa i diu que això, escolta, això nosaltres aquí ja tenim tres particulars
i que a més no fa competència, perquè el lloguer social és per un tipus de determinat de gent, però són coses que existeixen al Consell Comarcal que moltes vegades no arriben perquè és per voluntat dels propis alcaldes. Sí que, a part del Consell d'Alcaldes, que al ple del Consell som 33 consellers, això 3 de la CUP i 2 de Ciutadans que estem a l'oposició, tots els altres estan a govern i reparteixen el que hi ha. Hi ha un altre organisme que és el Consell d'Alcaldes, que aquests són els que decideixen, no? Són el que dèiem dels camins a tothom igual. O que es faci, no? Ara tenen entre Sella i Xella, ells no té competències, no? Però assumim... S'aqueixen sempre que no tenen competències, no tenim calés i no podem fer, però ara se'ls ha ficat entre Sella i Xella que volen fer una festa major comarcal, no? Perquè tots els gegants de la comarca vagin junts i perquè això vagi rotant pels diferents pobles, per fotre una parellada, per fotre samarretes i perquè això segurament són, reverteixen en coses. Nosaltres aquí diem, això no és competència del Consell Comarcal, cultura i festes, gràcies a Déu, tots els pobles és el primer que els pobles tothom s'hi dedica amb grans esforços, creiem que el Consell Comarcal no hauria de fer això, doncs ells estan amb això, que volen fer una festa major comarcal i que volen fer una festa major comarcal i per molt que els diguis que escolta'm, aquí Vandellós venen colles de geganteres de Tivissa o de Mora perquè fan intercanvis i potser els de Prades, els de Vandellós no els hi va bé pujar a Prades, no pujaran mai a Prades, no? Doncs és el... tenen unes dinàmiques de fer coses que a ells els interessen i nosaltres creiem i anem plantejant fronts de coses que es puguin millorar, no? Donar a conèixer serveis, que això tampoc no existeix, amb el pla d'actuació comarcal el que hem proposat és fer un catàleg de serveis públic per a tothom, o sigui que tothom vegi al web del Consell Comarcal, que hi ha una borsa d'habitatge que no sigui que sigui l'alcalde que en fa o no difusió, o el tema de que hi hagi ludoteca, no? Ludoteca és aquells nois que van una miqueta més justos, que no tenen reforç escolar, que tenen abandó escolar, o que potser per serveis socials doncs mira, tenen unes mancances d'higiene o que a casa no estan ben d'això, doncs al Consell Comarcal hi ha certs pobles que fan ludoteca, no? Per exemple, Riudoms, aquest és el meu cas, no? Fico l'exemple de no fa ludoteca perquè segurament a la ludoteca hi aniria el servei que només seria per marroquins. I per tant, com que només seria per marroquins, doncs és un servei que és comarcal, que no li costaria res a l'Ajuntament, però que, bueno, que l'alcalde doncs, ja se n'està de fer-ho i el que vol, doncs, bueno, hi ha un privat que fa com un jardí d'infància fora de la llar d'infants, que ell té nens a casa seva i que és una activitat lícita, però bueno, que si hi ha un servei públic que el pogués ofertar, no? El tema és que si la gent el conegués, potser butxarien una miqueta més, no? De per què no hi és aquest servei. I la idea és això de també fer participatiu perquè ens digueu les mancances o les coses que podríeu millorar o que veieu que aquí al municipi no... Sabem que hi ha una realitat que territorialment hi ha el poble, Matriudor, Mas Boquera, els motius abandonats, hi ha l'Hospitalet, que és una bona part, però bueno, de coses que potser hi ha de mancances, no? Sabem que aquí també mancança, a vegades n'hi ha poques perquè hi ha un gran pressupost, perquè hi ha mamà nuclear darrere, i clar, també això fa que les coses no siguin, no? No creiem de, potser, de l'envelliment de la població i el tema de fer gent activa, no? De que la gent demani i faci coses, és a dir, bueno, doncs, potser això a cop de talonari moltes vegades s'arregla, però va consta de desfer una miqueta la cohesió social, no? La idiosincràsia del poble, i no ho sé, més o menys, si amb algunes coses que digueu o que nosaltres poguéssim, doncs mira, ho preguntarem o si sabem de què va, no? Del servei social, de les coses que el Consell Comarcal té aquí de vegades, i penso que això que dèiem del menjador sí que és municipal, no està de vegades al Consell Comarcal, aquí teniu de la gestió de l'aigua, que ho porta com aigua, la brossa, que pot ser Comsa, no? Són dos grans que no es veu, però que és una cosa que paguen els contribuents i que són les dues partides grosses que tothom passa pel turbo a l'hora de pagar gestió de residus i la gestió de l'aigua. Clar, els serveis socials depenen de com sigui, no? El municipi també, doncs, segurament potser hi ha més actuació de serveis socials
potser ara, no ho sé, un metro, tampoc no ho sé la realitat, a l'Hospitalet, que van d'allò al poble, que encara manté això, el tema de la cohesió, de que tothom es coneix, de que si, com està la petita, de que si passes, de que si no sé què, de que si hi ha el centre de dia, el tema assistencial, però no ho sé, és així de coses per fer-vos, és una miqueta això, d'anar-vos a explicar-vos la feina que fem, i a partir d'aquí pues, també rebre una miqueta dels inputs de, escolta, això no funciona de cap manera, o, escolta, no pots complicar ningú. Potser no és nostre i és de la Diputació, no? Que és el tema de carreteres, pum. O és el... Perquè a nivell administratiu, això no s'ho parla ara fa uns anys, de crear una administració com és la vegueria, tot això, si jo vinc a mirar com tu ara, està encara en rura o ja s'ha aparcat? Això tenim internament com a CUP, no, com a CUP, no? Ens ho hem plantejat moltes vegades, ara hi ha hagut un creixement, no? De 80 a 400, penso que estem a 30 consells comarcals, hem entrat a les 4 diputacions, i bueno, clar, quan nosaltres hem fet aquest creixement, no? Quan l'àmbit és municipalista, pensem que les diputacions i els consells comarcals no hi ha eleccions, sinó que és elecció municipal, clar, quin és el propi que nosaltres fem, no? Les diputacions és una imposició espanyola i per tant no hi creiem en les diputacions, i les comarques va ser un... Clar, nosaltres el que creiem és que hi ha d'haver una... apostem per la vegueria, però mentre no es faci la vegueria és les funcions del Consell Comarcal amb els calés de la Diputació. Vale? I és dos menjadores fusionar-les en una, que són àmbits una miqueta més a tocar, no? Més propers i més mancomunats, perquè a vegades és el que dèiem, no? No té sentit que... Prades funciona molt més potser en tema de muntanyes de Prades i aquí funcioneu en tema turisme més amb Tivissa i amb Pratdip, no? I potser és a l'hora de mancomunar. Nosaltres creiem en les vegueries, el que passa és que hi ha d'haver una organització que és el que diem a nivell del Parlament i del nou país aquest que volem, que l'hem de fer la gent, no l'hem de fer 135 persones que estan a la Ciutadella. Si no han sigut capaços de ficar-se d'acord en una llei electoral o una divisió territorial que ara tot just s'ha aprovat la del Penedès, clar, la supressió de les diputacions és deixar de rebre calés de l'Estat, no? Per tant, aquí a Espanya, que diu Estats Units i disposició única i tots van allí a Tarragona. I el tema dels consells comarcals, clar, no té sentit que fem vegueries i que fem consells comarcals. La idea és Ajuntament, Vegueria i Parlament, en aquest cas. I després ja veurem quina és la mancomunitat o el que farem amb Països Catalans o com ens federem, no? amb el País Valencià, amb les Illes. S'ha apostat perquè quan es va fer les vegueries, però clar, això és el que et deia, el tipus que vam ficar a prorrogar el Pla d'Actuació Comarcal, era perquè bueno, no sabíem si les vegueries tirarien endavant o no tirarien endavant. Hi ha administració funcional que funciona, com a àmbits que funcionen com a vegueria, en el sentit de delegats territorials, no? Per exemple, la Generalitat ara ja té Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, està separat, no actuen com a província de Tarragona. No? Amb algunes coses sí que hi és, però és el que diem. Perquè hi sigui, per triplicat, potser no cal que... No? Si ara la Generalitat ha de fer allò delegat territorial a l'Ebre i delegat territorial al Camp, doncs bueno, hòstia, fem un que sigui funcional més que representatiu i de pes polític, no? Que sigui funcional de delegacions i de prestació de servei. Però encara està, això encara està bé. A nivell del Parlament, per exemple, no hi ha cap iniciativa legislativa i política que vagi en la línia de replantejar l'organització territorial de Catalunya. El que diria és així, o sigui, hi ha una realitat administrativa que és la Diputació i després hi ha una realitat d'organització, anava a dir, o desplegament de les polítiques públiques de la Generalitat que sí que ho fa a partir del, més o menys, el que vindrien a ser les vegueries. És a dir, tot el que és desplegament d'ensenyament, per exemple, tot el que és desplegament dels cossos de seguretat, de bombers, de sanitat, d'ensenyament, tot el que és públic, la Generalitat té desplegat a nivell de planejament territorial, no? Té 7 plans territorials parcials que es corresponen més o menys a aquestes 7 grans vegueries que en un futur doncs, la majoria de Catalunya diu que vol avançar cap aquí. Això, com diem, és una qüestió que al final, més enllà de la practicitat que acabi tenint, si és més eficient o més menys, i com que això es decidirà a nivell del Parlament,
i el Parlament s'ha constituït bàsicament per partits polítics, els partits polítics que sempre miren pels seus interessos electorals. És a dir, si la divisió X que resulti d'aquest debat, quina proporció de vots i de regidors i de diputats i de consellers, i a l'hora de... És a dir, està molt lligat amb càlculs electorals, allò sempre hi ha hagut aquesta problemàtica. I ara sí que és veritat que dins del que és l'estat en el qual ens trobem, aquests indignesos famosos, no? La idea és començar a partir del setembre del procés constituent, o podríem dir el procés preconstituent, però la idea és que tota aquesta feina que s'ha anat fent des del Parlament surti al carrer perquè sigui la ciutadania qui definixi les bases de la futura república, de la futura Constitució, de la futura república. I un dels 7 punts que té tota la Constitució, i que més o menys s'estructura i seguim el procés participatiu, serà definir el model d'organització territorial que volem com a país. I això és, diguéssim, la idea és fer-ho ara, acabar a finals d'any, començar al setembre, acabar a finals d'any, recollir tota aquesta informació a través, segurament, la llei que proposem com a CUP al Parlament és que sigui a través d'un multireferèndum, és a dir, la gent anem a votar diferents opcions de com ens agradarien diferents coses, és a dir, si volem exèrcit, a com ens volem organitzar territorialment, a com volem gestionar els serveis públics, com l'aigua o el que sigui, i que això sigui vinculant, és a dir, s'aguardi, per quan hi hagi de redactar la Constitució, que aquí sí que haurà de ser, és a dir, si redactar, doncs, gent que entengui de lletra, podria dir, de temes jurisdiccionals, però que ho faci a partir d'uns continguts que vinguin del poble, no com la Constitució espanyola que la van redactar, no sé quants eren, no? Però tot temps que tothom és tancats allà en una habitació i els militars al costat, no? Sinó que sigui, i és aquí on s'obrirà, diguéssim, com ens volem organitzar políticament i administrativament en un futur. I que ja el Pere és així, és a dir, aquí tenim una realitat que és l'Ajuntament, el Consell Comarcal, la Diputació, després hi hauria la vegueria, que no és tal, però sí que la Generalitat està gestionant el territori d'aquesta manera, i després tenim el Parlament, i després tenim l'Estat, i després tenim Europa, és a dir, hi ha tota una concatenació de diferents administracions que al final ens perdem moltes vegades amb les competències, llavors la idea és tot això que ho simplificar molt més, no? I la idea que plantegem nosaltres és aquesta, com a CUP, de dir, doncs, bueno, hi ha uns municipis, que és la base, no? On el ciutadà de la institució més a prop, és qui ens presta els serveis immediats, després saltar una vegueria i després a un govern nacional, que seria la Generalitat, el govern de la Generalitat. I entremig, afavorir, no? En certa manera, que els diferents municipis, per qualsevol cosa, per totes, o per les que convinguin, se puguin federar amb els municipis veïns. No, aquí, per exemple, el municipi ja s'ha començat a fer, no? Doncs aquí sempre pràctic ens posem d'acord, doncs, en temes bàsicament de promoció del turisme i alguna cosa, doncs, de gestió forestal. Bueno, doncs, perquè en aquests temes més o menys ens hi posem d'acord. I això sigui una forma de fer, no? Que és aquestes fronteres artificials, no? Que comentàvem, de dir, bueno, aquí nosaltres tenim la realitat que tenim. Geogràficament estem en un extrem, geogràficament estem en una alçada, geogràficament tenim un territori molt trencat, i geogràficament i socioeconòmicament tenim una realitat amb un pressupost molt elevat, no? I aquí jo doncs voldria també llançar una idea cap a alguna cosa que estudiem al Consell Comarcal, que seria, penso que nosaltres ens pot ajudar més com a poble, sobretot no tant com a municipi, però sí com a poble, perquè aquí és veritat el que diries tu, que tenim un ajuntament amb un pressupost per càpita molt elevat, que pràcticament arriba a cobrir bastanta part de tot el que serien els serveis socials, podríem dir, no? Això més o menys està ben cobert. Per tant, aquí el que el comarcal podria fer doncs, segurament és limitar. No? Segurament hi pot haver coses que desconec, perquè com ho dia a dia potser no s'ha de parlar aquest tema, no? Però crec que això ho tenim bastant ben cobert. En canvi, sí que hi ha una part, que és la nostra realitat física, és com si tinguin no? Més al voltant de tota la nostra forestal que tenim, que aquí, diguéssim, la idea és que del Baix de Terra és una part que pot ajudar no? En algun dia, tot i que aquest terme, aquesta part de terme agrícola, 100% no ha sigut quasi mai, no? L'agricultura ja ha sigut molt present, però sobretot també ha sigut una comarca que és molt forestal, de carbó, de tallapins, no? Això és una realitat que hem tingut sempre, sobretot combinat amb l'agricultura i amb la ramaderia també. És un dels factors que tenim aquí al terme, que bueno, hi és, però ho mirem bastant de lluny. És el que tenim, perquè no tenim indústria ni interior, no tenim serveis, no tenim cap fàbrica de res, no tenim mai cap interior d'un municipi. Això és el salt gairebé d'una societat, no diria caçadora-recol·lectora, però gairebé a una societat, diguéssim, de serveis, no? Treballant a la d'una construcció no? I després doncs, la portada en marxa i per dir que no podem treballar aquí d'estat. I a partir d'aquí, aquí al poble, no hi ha hagut mai res. Hi havia la fàbrica de roba, aquí baix de la granja, i un poble va bé.
però que havíem tingut, no? I què és el que tenim? Doncs tenim això, tenim massa forestal, tenim ramaderia, poca cada vegada més, però encara en tenim, i tenim pagesia, poc, s'ho ha dit, doncs, que era l'únic pagès que tenia tot el poble, i ja està. I això és el, jo penso, que sobre la base del qual podríem començar a construir algo. Juntament amb el que seria la gestió dels espais naturals, que també hi ha molt activos, no? I d'ocupació, de gestió d'aquests espais, i la mica de turisme que puguis atreure amb tota aquesta gestió. No, si la part forestal, doncs, jo crec que són les coses que doncs, ja tenim en marxa, no? I el pla d'acció que s'ha d'aprovar en el futur al Consell Comarcal. Tenim molta periodisme, que també vol dir que no, la gestió que tenim en marxa. El que hi hauria, que potser sí que el Consell Comarcal podria tenir una mica més d'èmfasi en la gestió d'espais naturals. No? Perquè la gestió d'espais naturals ha sigut un dèficit que hem vingut a nivell de Generalitat de Catalunya històricament, perquè s'han de limitar els PEIs, no? Els espais internaturals, l'any 92, que després no poden destinar diners per ser els plans de gestió. I aquí tenim un munt, perquè aquí tenim pràcticament el 60-70% del terme és espai natural protegit. Tenim el sistema de llaveria, que ens ho fins aquí al barranc, i d'aquí cap a la banda dels vedals comença el moviment de Vandellòs, i encara aquí tindríem la zona del port. És a dir, tenim tres espais d'interès natural aquí interne, i no estan gestionats. I, per exemple, consells comarcals, com el del Nova Gènere, juntament amb el del Murcià, tenen creat el... Antigament era el... Cocote, i ara es diu Cocopate, perquè han ajuntat els serveis ambientals, o s'han acumulat les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, però és igual, de guirant-lo i remuntant-nos des de fa 5-6 anys, funcionaven bé, doncs fent, oferien serveis, no? Doncs de matar els pits del Delta, com el control de plagues del Delta, és com va dir el Cocote, però després van desenvolupar tota una línia de gestió d'espais naturals. Jo crec que aquesta podria ser una línia, sobretot, que des d'aquí a l'interior del municipi ens podria ajudar. De que des del Consell Comarcal, com a mínim, hi hagués gent que pensés, que assessorés, que planifiqués, i que la Generalitat no ho fa, i el municipi tampoc, perquè una de les coses que aquí mai s'havia prestat atenció, ni a la gestió forestal, ni a la gestió ambiental, o els espais naturals, ni a la gestió agrícola, ni a la gestió ramadera. Aquí s'han anat donant subvencions, no? Temes de camins, pràcticament, no? Punts d'aigua per a temes d'incendis, campanya de vigilància que estigui a la DEFE, però diguéssim, com a gestió activa de tota la massa de forestal que tenim, no hi ha poca. Vull dir, hi ha poca, no sé, el Manel que està de regidor, no sé, aquesta legislatura... S'ha presentat moció per a centrar la gestió forestal, però no sé... No, els governs que hem tingut aquí històricament viscut d'esquena, no? I potser tampoc hi ha una demanda nostra social organitzada el dia, i que mira, està potser una línia, perquè la idea que va sortir de l'Ajol Santi del Navarro de Reverter, de fer una empresa de biomassa, doncs, ostres, doncs, bueno, si aquí pot sortir una empresa de gestió forestal que en part ja existeix, no? Ja veria, però això pot donar feina gent, no? I es pot crear una empresa que potser l'Ajuntament podria impulsar a través de la millor negociació comarcal i que no fos una cosa més gran d'allò, sinó que també és per a mi, no ho sé. Són idees que em van venir al cap mirant una miqueta quina és la realitat que tenim aquí a l'interior del municipi. No? Tindria tota la part assistencial, social, bastant coberta, perquè tenim la realitat que tenim, però també sabem que un dia s'acabarà, però al final doncs, durarà el que durarà, però acabarà un dia, i això s'haurem de reinventar. Si no ens espavilem ara a començar a construir alguna cosa, el dia que tanqui la nuclear, a través d'alguna altra activitat econòmica, pugui garantir, no tot segurament, però sí part d'aquests serveis que ara s'estan donant de manera municipal, llavors ens toca més ajudar-nos, és el que passa sempre. Si no ens posem a caminar abans d'hora, doncs, esperem el drama, el dia que tancarà, oh, mira, tancarà la nuclear i ara no estem gestionant tot el que hem construït, no? I molts serveis que donàvem i tot això. No començar a pensar una mica en com transitem, no?, amb aquesta nova realitat que vindrà un dia, perquè un dia que pagar la nuclear o... No, no, és una cara, o... de les necessitats que tenim i agafar les oportunitats que hi ha, perquè el tema de gestió territorial de boscos i d'això és una cosa que, amb tot el Baix Camp, tret de la plaça central, vull dir, des d'aquí, Vandellòs, Pratdip, pujant tota la Baronia d'Escornalbou, al Coll del Forge, les muntanyes de Prades, que vull dir, i baixant cap a Castellbell i l'Orió, que és una, la comarca en si dona potencial, a més és això, amb diferents espais naturals, amb finques i amb coses com que donen
potencial com, per exemple, Castillejos, i de dir, doncs, bueno, agradar les coses que s'hi ha aplicat, i és de dir, com a filó professional, igual que aquest que estan de serveis de salvament i socorrisme o de monitoratge de les escoles, doncs, bueno, pot ser un filó igual que tothom es treballa amb brossa i la gent va amb camions a recollir la brossa, però, escolta'm, però potser el tema de plans de camins no ens hem d'esperar que cada cop hi ha menys agents rurals i cada cop hi ha menys brigades per netejar-les, i potser ha de ser un servei comarcal el tema del manteniment de... És que te diria que és que a la comarca tinc la impressió que li passa el mateix al municipi. Sí, sí. Que és un municipi complex, que tens costa interior i la comarca del Baix Camp no sempre el mateix. Sí, sí. Això no és cal, però és la problemàtica o la gestió d'aquesta problemàtica és la mateixa. És a dir, al Baix Camp tindríem, podríem dir, quatre realitats. No? La urbana és el Baix Camp Rius, la plana agrícola, els peus de muntanya, no? Que també és una altra realitat per mi, jo crec que és diferent les Pujols i la plana, que l'Allòs, l'Albiol, Prades, és una realitat, i les muntanyes. No? I el Baix Camp ha viscut d'esquerra amb això. Perquè la major part de la població està a la costa i ens passa una mica el mateix. Llavors, el de dalt s'ha de despoblar, doncs, no, les activitats tradicionals, doncs, si n'hi ha hagut, s'han doncs, de perdre, i ningú n'ha pensat d'aquest país. No? I aquí ens passa una mica el mateix. Doncs, aquesta doble realitat que tenim al municipi doncs, fa que es basculi més, perquè hi ha més població, hi ha més representants polítics també, no? A nivell de l'Ajuntament, que són de la banda d'Hospitalet, i que històricament doncs, això s'ha anat no? Com mirant d'esquena. Llavors, intentar revertir, i potser aquesta mirada fresca que ho ha portat aquest any no, des de la CUP, i que només és un any, i encara que són tres, no? I per tant jo crec que aquí ja es pot fer any en aquest sentit. Sí, en aquest sentit és bo perquè, per exemple, dintre, jo estic a la comissió del PAN, no? O a la de l'envolupament de territori, que és això, és això. Però sí que és veritat que això que comentes, la realitat d'aquí és la mateixa que plantegen l'alcalde de Fogró, l'alcalde de Capafonts, l'alcalde de Joan Escorral, que és no hi ha jovent, no hi ha marxa, no sé què, tothom ho entendrà. El Consell Comarcal de Fogró sí que, com que hi ha veu dels petits, no, també, aquests són els que quan han plantejat aquestes coses, és a dir, escolta'm, jo et donaré les coses que convingui, jo... Saps que són coses que sí que han estat propens a l'hora de veure com una afectació que els afecta als seus municipis i per tant el Consell Comarcal sí que tenen aquesta veu, potser la Diputació no, per exemple, no tenen aquests petits municipis de, bueno, una realitat tan més petita. No ho sé. Sí, la cosa és que, no sé, que potser penseu que el Consell Comarcal i que no ho fa, o que és competència, o que no és competència, o que... Bueno, ara he ficat això a l'alcaldada que dic jo, que tenen amb la Festa Major Comarcal, que és un mati públic, que ho tenen ficat entre cella i cella, no? Que si hi ha algú aquí, tots els pobles, ja se n'acuiden tots els alcaldes de tenir una bona Festa Major, i de que tothom hi és per la Festa Major, però després no s'hi fa res, clar, i sempre es queixen perquè no és la prioritat d'un Consell Comarcal, és el que diem, no? És de portar noves propostes en el sentit de que siguin beneficiaris pels municipis. Molt bé, Lluís. Sí. Bueno, i que estem a disposició a decidir això, però... Podem passar la llista de... Com a correus, i si no, que ens fiquem a disposició. I d'aquí... Si són correus... Nosaltres no tindrem 18 mesos, segurament serà 4 anys, fins que veiem si no són municipals, i per tant que ens queden 3 anys de batalla del Consell Comarcal, i que per qualsevol cosa, nosaltres vam creure que necessari acostar l'administració aquesta als diferents municipis, ara comencem una ronda aquesta, és anar passant per tots els petits municipis, visualitzar el que es fa i també és això, agafar certes coses no, de serveis que no funcionin o d'irregularitats o de, no, perquè aquestes coses també s'ha de dir, el que deia ell era d'aixecar catifes i obrir finestres. Durant 30 anys han estat molt ben acostumats, que allò era una bassa d'oli, allà no es movia res, una fulla, allà tot eren pastetes i cafès, i bueno, doncs, depèn de quines coses, no?
la presència aquesta en certa manera els incomoda, a nosaltres també ens incomoda, perquè jo la veritat això de que vagis allí tot està passant al copet i ja em pinyes i com estàs, com a contra, no, no m'agrada gens, però bueno, és el terreny que tenen, però com a mínim ja s'incomoda una miqueta ja, doncs, les reunions que hi ha nosaltres, els cafès ja no funden, perquè com que diem que els paguem entre tots, que els facin a la plaça, que els facin en despatxos, i aquestes coses, que és trist, eh? Que tampoc no és que diguem res, que jo crec que és l'essència, és la moral i és l'ètica que hauria de tenir tot servidor públic, que igual que nosaltres ho tenim com a codi ètic de limitar els mandats, de marcar un topall de sou, aquestes coses que costarà del tema de revertir, perquè la gent encara està, no? I que aquesta sí que hem de fer valor de com a CUP, no? Ara parlam com a CUP, com qui sigui, perquè sempre és allò, s'organitzen com independent, no sé què, a nivell de municipis, tenen una visió, no? I a vegades unes sigles, però bueno, també en el context en què es trobem, la CUP ha fet un creixement exponencial, no? I si ha servit per visualitzar diferents maneres d'organització i de fer les coses a nivell polític i d'enfortir les decisions col·lectives, doncs, per això estem. Els estem donant feina. Un exemple és que només és dir exemples d'anècdotes, però que jo crec que són molt gràfics. Abans dels plens del Consell Comarcal duraven 10 minuts, un quart d'hora com a molt. Ara almenys justifiquem el sou i bueno, duren doncs, 45 minuts o una hora. Simplement el fet de dir-vos que el propi president del Consell Comarcal no sabia en cap moment quin és el funcionament d'un ple del Consell Comarcal. No té ni clar ni quin és el moment que ha de donar paraula, ni tenia clar quin és el moment de discutir una moció. Vull dir, són organismes que en castellà els diu ellos, bueno, ho fan pel no? Jo me l'ho sé, jo me l'ho com. Vull dir, és una cosa molt bàsica, o fins i tot que els propis tècnics fan feina que hauria de ser feina política, en el sentit que, per exemple, el Consell Comarcal, dins de la Comissió de Serveis Socials, hi hauria una part que es relaciona amb els serveis socials pròpiament dit, malauradament assistencial, però és així, i llavors hi hauria una banda que seria més d'educació i ensenyament. Aquesta part, que també hauria de ser feina política, però més de tècnica, de persona especialitzada, en aquests moments ho estan fent el senyor gerent i el senyor secretari del propi Consell Comarcal. Vull dir, tot és com molt casolar, excessivament casolar, que per ells, sí, que empatxar-ho, que per ells fins ara doncs ja els estava bé, però en el moment que entra algú i posa els punts sobre les is i almenys els incomoda, doncs ja és un pas més endavant. O ara almenys hi ha una justificació de per què aquell senyor alcalde de l'Argentera ha de marxar més aviat perquè té alguna cosa. Fins ara aquest senyor arribava a un ple, 5 minuts, al mig del ple ha de marxar. Són 5 minuts de ple. Vull dir que sembla molt això d'anècdota i de batalleta, però això demostra, no?, el funcionament i els intríngulis i la idiosincràsia de prendre seriosament o no un organisme que en aquest cas hauria de tenir una funció molt, molt, molt crucial, sobretot per a aquests municipis petits. Has posat l'exemple de l'ensenyament. Jo volia que m'aclaréssim una cosa. Per què el Consell Comarcal, no sé quants anys fa que aquí, ha treure Doncs això és una cosa que a nosaltres, per exemple, a les colònies, des del que jo formo part de la comissió informativa, les colònies no s'han parlat, suposo, perquè ja s'havien tret anteriorment, però jo sospito que també és una, no, una menja d'un camana, no, del Consell Esportiu, que realment és també el Consell Esportiu qui gestiona els monitoratges, si els hi surt a compte, si no els hi surt a compte, etcètera. Jo crec que és una qüestió no tant en aquest cas de tenir recursos, sinó realment també de voluntat política de fer-ho o no i de com arriba a estar corrompuda aquesta àrea de l'educació i de les colònies i que, com ara deia el Pere, no? En funció d'un esportiu del Baix Camp, no? Que ara està concursant pel Tarragonès.
es veu la manera de fer. No, mira, l'exemple, no? Els serveis socials o l'ensenyament són coses que ja veiem de les competències, no? Que és que la Generalitat ho delega als consells comarcals i els consells comarcals és qui donen el servei. Clar, els serveis socials hi ha doncs, un gruix de treballadores d'assistència domiciliària, treballadores socials, educadors socials... D'ensenyament no hi ha ningú. El tema de gestió de beques, de menjador, de transport escolar, de llibres, tot això ho fa des de secretaria, des de un perfil jurídic. Clar, no hi ha una persona, un tècnic d'ensenyament, quan el volum de coses que gestionen, doncs les bases per fer-ho, el tema de les adjudicacions, la publicitat que es pugui fer al centre, no existeix aquesta persona. No hi ha, no hi ha àrea d'ensenyament. Clar, llavors te diuen, bueno, gestionem totes aquestes coses d'ensenyament i com és que no hi ha un àrea, no hi ha un tècnic, ja no un cap de departament, no és que no hi ha departament d'ensenyament. Penja de serveis socials, perquè mira, tota la vida com que són ajudes i com que moltes vegades les beques i les ajudes de llibre anaven lligades amb això, o bueno, per exemple el transport escolar no va lligat amb això, va lligat a la zonificació que hi ha. No? Per tant, si els d'aquí, quan acaben aquí no hi ha institut i han d'anar a l'hospitalet, els que no tenen recursos i els que en tenen. Per tant, és una cosa d'ensenyament. No hi ha ningú d'ensenyament al Consell Comarcal, no? En el sentit aquell. I un exemple, clar, estan sobrepassats tant de feina que, per exemple, ara han fet una nova proposta que és en serveis socials. Abans es gestionaven diferents ajudes per separat, però això, segons la institució, segons el Consell Comarcal, suposava una molta feina per la tècnica o el tècnic en qüestió. Què ha fet això? Això no ha estat resultat d'una anàlisi de dir què és el que convé més, no? De dir, convé més això o convé més una altra cosa per facilitar-ho a la persona usuària o a la persona que necessita. No, simplement perquè era un volum excessiu per una persona sola en aquest servei. Què ha suposat? Doncs ara amb això hi havia doncs, ajudes per llibres, ajudes per habitatge, tot estava desglossat. Ara, en un sol marc, hi ha el que es diu ajudes d'urgència. Això ha suposat, no sé si aquí, suposo que hi ha, no sé de quina manera us han informat, però per exemple això ha suposat doncs, que hi ha hagut una retallada en ajuda de beques per llibres. Ara ja no hi ha més. Però no hi ha hagut un procés de planificació del que pot suposar, sinó com que han tancat l'aixeta des de la Generalitat de Catalunya, perquè és el que deia el Pere, són una sèrie de quantitats econòmiques que venen de la Generalitat de Catalunya, que podríem dir, doncs, bueno, el que queda, no? Allò de la manera que queda, i el Consell Comarcal que gestiona com pugui. En aquest moment no hi ha aquesta partida, s'uneixen tots aquests serveis, per tant, les beques per llibres ja no hi són. Llavors hem de pensar a la persona usuària què necessita, si necessita que o no necessita. I això ha suposat en certs pobles que la gestió de les beques per llibres que ho feia la mateixa escola, a diferència de la persona usuària individualment, també la mateixa escola que ella gestionava totes aquestes ajudes per assegurar-se que això anava als escolars que anaven a aquella escola, ara s'han quedat sense un llibre. Vull dir que és molta falta de planificació i de saber com gestionar-ho, no? I el que suposa. Sí, aquestes eren proporcionals al volum de persones demandades. Si hi havia 100 usuaris que tenen la demanda i hi havia 1.000, eren 10 persones. Si hi havia 10 persones que tenien la demanda, eren 5. Sí. Això és molt surrealista. Les feines que tenen la família, que s'ha de valorar que també està real. El tema de la valoració. Perquè proporcionalment, igual que les persones que tenen la demanda, no té sentit. Enguany hi ha hagut més demanda, no hi havia cosa per a diners per això, solucions no donem la lluna. Doncs les famílies tenen més la decisió. Doncs això és el que va passar i segurament us en devíeu enterar doncs, com ha passat per exemple a Reus, que també en aquest cas participa. Reus té el sistema de beques de l'Ajuntament, ho gestiona l'Ajuntament, però hi ha una part que també ve del Consell Comarcal. Doncs en aquest cas se'n van enterar per la premsa. Clar, això comporta, en aquest cas sí, i amb altres no ho sé, però clar, comporta una alerta perquè clar, aquelles ajudes que es comptaven ara, doncs no hi són. De fet,
sobretot va dir que els defensos van fer una proposta, no? La promoció. Clar, llavors, doncs, bueno, fixa'm això, es va fer una proposta de moció que doncs, era doncs, començar a fer un pla a nivell comarcal de reutilització de llibres, de recomanar, bueno, doncs, tota, ja que no podem fer-ho a través de beques, buscar una altra estratègia per això, per disposar un sistema de que hi hagi una xarxa doncs, que hi hagi doncs, aquesta reutilització i manteniment d'aquests llibres de text. Òbviament, com que això anava en contra del que s'havia aprovat, aquesta moció no es va aprovar. Van al·legar que això és capacitat de gent que ho feien, que hi ha escoles o AMPAs que ja ho tenen organitzat i fa molts anys que ho fan, no? Però nosaltres el que dèiem és fem un programa comarcal perquè potser, ostres, potser en una escola de Reus on tenen les AMPAs molt potents, sí, però la zona escolar de Muntanyes de Prades que van d'això, que no tenen ni AMPA, doncs clar, si no els hi dones les eines, però potser no coneixen ni que existeix un programa i de dir, doncs, amb la mateixa pròpia escola, amb el número d'alumnes que tinguis, doncs, ja que hem tret les ajudes, com a mínim proposem aquest programa de reutilització de llibres, en el sentit, i bueno, és un molt mal curs, perquè anaven en contra dels seus interessos. No, i bueno, i el tema de... són coses surrealistes de... això que dèiem, no?, de que anem tots a l'una, per exemple, aquí el representant feia, no? Això va canviar, no? Suposo que en altres èpoques doncs, potser n'hi havia un o n'hi havia dos, no? Això és un repartiment que donen els partits, qui va, qui no hi va, no? En aquest cas, doncs, el PP és d'aquí. L'altre dia també van penjar, perquè també pel tema del procés, no? Això que hi ha les institucions, doncs, van penjar la bandera, la bandera estelada de la seu del Consell, perquè hi havia el pal i no hi havia bandera. Llavors, un altre igual, però tot això es va aprovar, no? Quan el govern, doncs, hi ha el PP. Aquí jo no sé la càrrega de fer la regidora del PP, però que la seu tenen això, no? O coses versemblants com que el president del Consell Comarcal, perquè clar, això també és la veritat, aquestes coses. El president del Consell Comarcal sempre ha sigut el de l'Alcalde de les Borges, el del Consell Esportiu sempre ha sigut l'alcalde de Riudecanyes, el del patronat del Vestre dels Comarcal sempre ha sigut el de no sé què, el del patronat de turisme sempre l'hem donat a Capafonts, el de Secoms ha sigut sempre el de Cotarell, sigui del color que sigui, sempre doncs, bueno, hi ha uns càrrecs que els toquen, els que els toquen. Clar, doncs, ens trobem que el president del Consell Comarcal és l'alcalde de les Borges, ara és Convergent, abans era d'Unió, ara és Convergent, i la vicepresidenta primera és d'Esquerra Republicana i és la que es presentava per cap per l'alcaldia de les Borges. Per tant, a les municipals van fer campanya un contra l'altre. Doncs quan van arribar al Consell Comarcal, estan sentats un al costat de l'altre. Jo el primer que els van dir, però el que ha costat de Rigons, jo no sé com te presentes els seus ciutadans. Perquè si el poble li estàs dient de tot i que fa les coses malament i que t'ho vol l'altre dia i després resulta que vas allí i li dona la vicepresidència primer, doncs bueno, perquè hi ha un tema d'una depuradora de les Borges que està, la cala de les Borges està imputat per delicte ambiental, perquè no ho tenen fet, que això ja és una cosa que ve d'una denúncia a la plataforma Freixa, et trobes que estan allí, parles amb gent de les Borges, bueno, ja ho saben, no?, que fa l'oposició a l'Ajuntament, després d'allí és la mà dreta seva. Són aquestes coses que dius, o això no, que els del PP i els socialistes, bueno, doncs el govern, Convergència i Esquerra, van votar que sí a l'estelada, i bueno, doncs el govern i els socialistes del PP, escolta, no tenim aquí l'estelada i la madre, i dius, això no arriba ni a l'Iceta ni a l'Aviol. L'estelada no va pensar ells. Bueno, no, la van pensar altres, però ja no sé. Són coses que, bueno, que a nivell de partits, doncs, bueno, no en deuen fer recombori, tampoc no ho saben els que estan fent d'oposició i els que estan de regidors amb altres en els municipis mateixos, perquè ells mateixos com a nivell de partits s'ho callen, no? Aquesta poca coherència. Però bueno, que és un engranatge difícil de d'això, aquest primer any, ja per acabar, nosaltres ho vam fer també a Riudoms, no? I a Reus també es va fer després d'un any, no? Vam fer una valoració, no?, de què ha sigut tot aquest any. Hem estat una miqueta, doncs, demanant informació, això, aquests informes, aquests contractes, aquestes dietes, qui assisteix aquí, qui assisteix allà. Entres en una dinàmica de paperassa i de burocràcia i la roda del hàmster aquest que dic jo,
de que és el que volen, no? Que vagis demanant coses, que no sé què. I bueno, nosaltres ens vam plantejar, pues, després d'un any, de dir, escolta, estem en Consell Comarcal, el que no pot ser és que estiguem dins de la institució i deixem abandonat al carrer. No? I per això nosaltres vam plantejar, pues, com a Consell Comarcal, ens devem a la comarca i per tant el que començarem és la ronda aquesta de dir, doncs, bueno, és aquesta realitat que potser ara s'explico aquí, que és de dir-la del paper, no? Pues, quan anem a les Borges i expliquis això, pues, potser la gent de les Borges no sap que quan està al ple i diu quatre coses a l'alcalde, després resulta que allí em calla perquè té un sou de 60.000 euros, tu que així la té més que contenta i llavors no diu res. No? Pues aquestes realitats que no sàpiguen, no? O que l'alcalde de l'Argentera està amb aquest patronat i hi ha el Pantarri de Canya i el no sé què i el no sé quantos i que dius, no, no, clar, i el poble va dir que no cobra un duro. Bueno, clar, no cobra un duro perquè no cobra un altre puesto. No? Llavors, clar, aquestes coses que a vegades no arriben, perquè no arriben, o perquè han fotut això de la llei de transparència, també estem en una comissió de la llei de transparència i ben ficar i bueno, doncs ara resulta que han prioritzat fer un codi ètic i de bon govern, no?, dels càrrecs electes, que és no acceptarà regalos, no, quan, una cosa que està aprovada des del juliol passat, fa un any, que és publicar els sous, encara no s'ha fet. És a dir, ens fiquem a fer coses que, ostres, que ho hem de mirar d'aquest ajuntament, d'aquest altre ajuntament, a veure quin és el millor, de fer un codi codi dels... Hi ha tècnics que perden temps a fer un matxembrat de tres codis de bon govern, quan dius, escolta, això ja està fet simplement copiar i penjar-ho. No? Doncs, bueno, doncs potser són coses que els costa i que aquestes coses s'ha d'anar dutxant perquè que, si no, no és prioritari, perquè no és prioritari i es va deixant. I llavors... Doncs... Sí, a partir d'aquí, amb els correus electrònics, doncs ja us farem arribar informació i si teniu alguna inquietud, doncs que serveixi aquest canal de comunicació que nosaltres també ens pot anar bé per recollir doncs, demandes o inquietuds que us vinguin al cap que nosaltres a nivell de Consell Comarcal doncs, puguem treballar. No, tampoc no venim aquí a veure això t'ho solucionaré, no, però vull dir que a vegades aquestes propostes doncs, que també ha fet el Sergi o per exemple, jo ara també us volia preguntar també al cap amb això del pla d'actuació comarcal, la persona que hi va és el Pere, jo també hi vaig anar a una sessió, però la sessió de serveis socials, hi ha un punt que, per exemple, és, no sé, poso damunt de la taula, a nivell de treballadors socials, la presència setmanal, sobretot també en una, el que és els pobles així més petits, on la població és més gran, doncs, no sé, preguntar-vos... si hi ha alguna necessitat, si el servei arriba, si no arriba, si... no sé. Està ficat el dia que està ficat? No, però, o per exemple, els serveis socials, que clar, si ets usuari de serveis socials, no? És, a vegades també el tema, però nosaltres una cosa que coses comarcals, no? El Cunòmia, que és això de... cada cop és més electrònic, no? L'administració fa ni això ho ha de fer pel web, no sé què... Hi ha un cognòmia a través del Consell Comarcal que és alfabetització informàtica, no? És la gent, doncs el primer curs te diuen obrir l'ordinador, el segon curs, com fer-te un correu, el tercer curs ja que puguis tenir baixar-te les fotos. Això té una gran acceptació, a més, no ho puc dir, està a Riudoms. Riudoms va dir, ei, no m'ho culpes tu, aquí tenim. A Riudoms, vamos, hi ha un nivell, blocs de receptes de cuina, totes les àvies fan WhatsApp, tothom passa les fotos d'aquí cap allà, ara, clar, nosaltres creiem que això ha de ser itinerant, que la gent de la Febró i de Capafonts no baixarà a Riudoms per fer una hora i tornar a pujar. I més la gent gran. O l'oficina d'atenció, no? O del consum, no? L'oficina de consum que està a Reus, perquè Reus va ficar un local i va dir, escolta, aquí, si tu tens una queixa amb una elèctrica o amb una factura de la llum i tu ets a l'Arbolí, baixar a Reus amb horari que estigui obert, doncs nosaltres el que vam proposar amb això al Pla d'Actuació Comarcal és que aquests serveis siguin itinerants. Igual que la de treballadora social ve un dia i l'educadora social ve un dia, doncs creiem que això, potser no tots els puestos, però escolta'm, quan se faci l'economia es faci muntanyes de Prades i potser cap a Prades la Febró no tindran, però Prades té una casa de cultura amb ordinadors i hosti, doncs a Prades sí que hi aniran. Perquè ja van a mercat, o perquè ja van a comprar, o perquè ja van al metge.
I per tant, només de ficar la llei ja s'arribarà en aquest sentit de població, no? que en el fons bueno, doncs, n'estan fent ús, no? En aquest cas, un tiro pedra de l'hora, no? que sortirà d'allí. Era un nivell d'alfabetització informàtica brutal, i cada any els diplomes i pica-piques i vengui quan s'acaba el curs. Això si ho fas itinerant realment pot ser més efectiu, no? I si es fa a Riudecanyes, perquè és on tenen el consultori mèdic, doncs anirà a l'Argentera, Dues Aigües i Vilanova es corre el vol. Doncs, potser no passar en tots els pobles, perquè realment potser no és necessari, però sí mancomunar allò que dèiem de mancomunar per zones d'influència de que tinguin els municipis, no? O el tema de consum igual. Aquell on hi ha un treballador del Consell Comarcal que està allí, molt bé que l'Ajuntament fiqui, aquí potser no hem de muntar una oficina de consum, però aquí mateix es pot fer, o al centre de dia, és a dir, ficar... És que ja ho està fent la policia amb els DNIs, no? perquè m'entengueu, una cosa tan senzilla com descentralitzar. Quan vam ficar l'exemple de la policia ho fa amb els DNIs, tots van dir, és veritat, el DNI el podem fer al poble. Doncs això com és que no podem fer el poble? Però aquí vaig dir totes les setmanes, com cop al mes, el tio si s'ho planifica, doncs potser hi ha una setmana al mes que ha d'agafar el cotxe i ha de tombar. És igual treballar que fer feina, doncs un dia estarà aquí, un dia estarà allí, un dia estarà allí. I és el servei realment apropar al ciutadà, perquè clar, després mires les enquestes de satisfacció i els usuaris que hi ha, i veus que realment només l'utilitzen un sector molt determinat a qui tenen accés. Hi ha una mancança molt gran d'anàlisi del territori, però molt gran. I de planificació. Sí, de no s'analitza el territori tal com d'acord amb les necessitats de cada població, com tu deies, per exemple, aquest criteri de proporcionalitat, no? Clar, això és falta de saber les necessitats, el què, el com i el quan. Tot això no existeix. I això, clar, si no existeix de fa molt de temps, ara el que hem fet fins ara doncs, és situar-nos i intentar iniciar aquest pla d'acció comarcal, que ja és el què, doncs, donar aquesta idea doncs, això, doncs, que hi hagi una secció d'ensenyament, no tot ficar-lo en un sac, i són aquestes petites coses que ara ens estem situant i que intentem doncs, que afavoreixi doncs, sobretot això, doncs, aquesta distància entre el poble, no? I això el Consell Comarcal està a Reus, per exemple, que fins ara era molt escoltat. Bona experiència, perquè moltes vegades, entre això de l'administrat i l'administració, no? Que moltes vegades els propis tècnics, quan els hi planteges, diuen sí, doncs no faria res, saps? Doncs, si m'han dit aquí, m'han dit aquí. Doncs, quan això s'ha plantejat amb els propis tècnics, te diuen doncs tampoc és tant, saps? Clar, jo doncs, si necessito una aula d'ordinadors, doncs potser no cal fer 5 aules d'ordinadors i pagar-les, no, no. On n'hi ha? On n'hi ha? No? I estan pagats per una altra, no? Potser estan pagats per la Diputació, o aquí hi ha una biblioteca, o aquí hi ha una escola cap a la tarda no s'hi parla. Si això és el que necessites, aquestes cadires, llavors l'alcalde s'aixeca la mà, jo ho tinc, no? Com aquest de consum, escolta'm, jo necessito un ordinador i necessito això. Doncs bueno, és fer aquest servei que és itinerant, que un cop ho planteges, molts representants polítics, com a iniciativa política, ho veuen bé, el tècnic te diu, és factible 100%, no s'havia pensat. Bueno, són coses que... Que bé, petites cosetes que també, que és això, que també a l'hora de nodrir-nos, perquè a l'hora d'anar replegant idees, perquè tampoc no arriben a tots, no? Això del Banc de Terres, per exemple, és una cosa que a nivell municipal s'ha fet, però doncs, hi ha gent que porta temps treballant amb això i ho està batallant al seu municipi, i vingui, fins que, està el Consell Comarcal, és que el meu municipi no ho volen fer, perquè, escolta, l'alcalde està girat i que no ho vol fer, doncs, fem-ho a través del Consell Comarcal perquè segur que hi ha alguns municipis que ho volen fer i potser si ampliem això que dèiem del foc una miqueta més amunt, doncs potser és factible. No? Perquè en un lloc molt petit no és factible perquè escolta'm, tenim aquell que és el president de la cooperativa i l'altre que no sé què, que estan com enfrontats, que això no funcionarà, que el regidor d'agricultura no s'hi vol picar pel mig, però bueno, si a vegades ho fas des de dalt i ho fas com a servei, dius, hosti, doncs, Ja teniu un diputat, ja comencieu. Jo parlava de preguntar alguna cosa, però avui també. A mi em veieu cada dia, m'ho podeu preguntar. Però bé, si no, si algú vol preguntar alguna cosa,
és així, no? És una organització política de base municipalista que circumstancialment estem al Parlament, no? amb unes responsabilitats, diguéssim, un moment històric doncs, presentant, no? Sobre tot el país. Però que l'essència de la CUP no és això que veieu per la tele del Parlament i de la Gabriel i de no sé què i tal, que sí, que és això també la CUP, eh? Però la CUP sobretot és, són candidatures municipalistes que venen de fer feina al carrer sobretot i que al seu moment van decidir fer pas també als ajuntaments, que sobretot aquest últim any ha tingut les eleccions del 15, doncs van tindre aquest creixement i aquesta arribada a institucions supramunicipals com són consells comarcals i com són les diputacions, i que ara tenim aquesta visibilitat mediàtica tan gran, sobretot perquè estem al Parlament, no? I com que som decisius en moltes de les votacions, o si votem A, o votem B, o hem estornudat, o hem dit no sé què, o som titular, no només al Principat, sinó a peu del món mundial, no? O sigui que la CUP ha dit això. Llavors, la CUP està molt de moda, però l'essència de la CUP és això que estem fent avui aquí, no? És sortir, treure les institucions al carrer i portar al carrer les institucions. I el que no fa el procés comarcal, en aquest cas, d'una forma formal, no? De dir, doncs, com a institució vaig i monto en una ronda comarcal a tots pobles mensuals per explicar la feina que faig i que aprovo i que deixo d'aprovar i que faig i que deixo de fer, doncs ho fa la CUP aquest primer any que tinc representació. Perquè es coneix això també, no? Una experiència de veure com a part d'una assemblea companya, així en plan, perdó, perquè és que està bé el carrer, que és una cosa molt important també que el carrer vindrà sempre. Bueno, i l'essència de, no, d'autogestionar, d'intentar organitzar-se, no, per arribar... Que no sigui un això, no, el concepte més clientelista que potser amb altres opcions polítiques poden passar, i sobretot jo crec en municipis molt petits, no, de fes-me això a canvi d'una acció, d'una tasca, doncs amb això és revertir-ho i doncs, que aquesta demanda sigui una demanda per una necessitat real d'un grup de persones i que en aquest cas doncs, nosaltres com a conselleres comarcals puguem filtrar aquesta demanda dins d'una institució, però que realment, vull dir, la feina ha de ser d'això, no? De l'organització i de trobar aquest punt per arribar a aquest canvi en el municipi, en l'Ajuntament, en el Consell Comarcal, o ara moltes gràcies. Thank you.